segur que se n'ha adonat que el clima està desbocat. Cada vegada més borrasques i més gotes fredes furibundes. Cada any estem batent rècords de temperatura. Les aigües oceàniques mai havien estat tan calentes. Estem patint una greu crisi climàtica. Ho saben, veritat? Ho saben? Ho saben? Estem patint. Potser el que no saben, però, és que la indústria armamentística és la responsable de quasi el 30% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Sí, el 30%. Si sumem les emissions degudes a la mineria, saben la quantitat de combustibles fòssils que són necessaris per moure tonelades i tonelades de roca amb bulldòfers i caterpillars, maquinària pesada per extreure un simple quilo de liti, o de coure o de cobalt? I després hi ha la fabricació de quantitat d'armes, avions, vaixells militars, amb grans dàrseres, en grans fàbriques, veritat? Després hi ha també el manteniment dels exèrcits. Els exèrcits, com saben, no sé si ho saben, però hi ha més de 22 milions de soldats i l'exèrcit americà és la institució pública que més gasolina consumeix de tot el món. I per acabar, els explosius conflictes bèl·lics no són precisament molt sostenibles, veritat, general. Bé, i actualment hi ha en marxa, com deia Aina, va en marxa 35 conflictes de mort i de destrucció. Jo també sóc un avi espantat. I per això sóc membre també de la plataforma Menorca per la Pau. Jo voldria, una miqueta, jo tinc l'honor de conèixer personalment els 3 ponents d'avui i voldria d'alguna manera, si me permeten, explicar el que per mi són, per què són per mi un referent i de pas aprofitaré per fer-los un agraïment. Jo, en Martí Olivella, el vaig conèixer el maig passat liderant una manifestació per la pau al portal de la pau, precisament, contra la militarització i contra el genocidi. Bé, la cosa és que va ser per mi una gran alegria estar amb més de 40 associacions diferents que estan treballant per la pau. Vull dir que no som solament a Menorca. Bé, la cosa és que ell és una persona que ha presidit centres d'estudi per la pau, és un promotor d'un col·lectiu que es diu el Col·lectiu No Violent, és impulsor d'alguna campanya a tot Catalunya que es diu Aturem la guerra, i a damunt ara se'n va a Cisjordània a fer allà de voluntari internacional de protecció civil armada. Civil desarmada, no, protecció desarmada civil. Bé, la cosa és que és una persona que és un exemple de lluita abnegada però no violenta. Jo, el senyor Moratinos, el conec de Sant Lluís. Ell fa més d'11 anys que està a Sant Lluís i ell ha sigut el promotor i organitzador d'aquestes trobades mediterrànies literàries Albert Camus. Cada any o cada 2 anys congreguem pensadors, escriptors, artistes de renom de tota la Mediterrània. I això ha pujat Sant Lluís. Ara estem molt orgullosos de Sant Lluís, no? Perquè això ens ha pujat molt la nostra autoestima. Bé, la cosa és que aquestes jornades el que intenten és recuperar la figura o mantenir viva la figura de l'Albert Camus, que, com sabeu, era un gran intel·lectual, també era un gran pacifista, estava contra la proliferació nuclear i era una persona molt compromesa, era un intel·lectual compromès. També sé que el senyor Moratinos presideix, entre moltes altres coses, una xarxa d'Espanya per al desenvolupament sostenible o per la sostenibilitat. I per això també sap de canvi climàtic. I bé, i després també dir que jo voldria ressaltar del senyor Luis Alejandre, que també ell és un promotor de la pau. És un promotor de la pau perquè ell és negociador, ha estat negociador a Bòsnia, a Colòmbia, a molts llocs més, com a delegat de la Fundació per la Pau, es diu Olof Palme, correcte? Però jo, com a fidel... Ja ho reconeixo. Però jo, com a fidel, com es diu això, voluntari de l'Illa del Rei, el que jo voldria destacar és la seva capacitat organitzativa, el seu entusiasme en tirar endavant aquest projecte que jo en dic emblemàtic de voluntariat. I no deixa de ser un miracle que després de 20 anys, em sembla que ja portem... De dos i sabó, vinga, tira. Eh? De dos i sabó.
Vinga. No sabeu això? Bueno, total, que gràcies, estimat Lluís, perquè cada diumenge tornem, tant visitants com voluntaris, amb el missatge de que entre tots podem arranjar el món. Hi ha una condició, però, ha de ser sense afany de lucre, veritat?